El meu nom és Glòria Garcia i formo part de l'equip de Tractament Integrat de Llengua i Continguts del Servei de Suports i Recursos Lingüístics del Departament d'Educació. En aquest espai reflexionarem sobre quin ús fan els nostres alumnes de la llengua en contextos de treball entre iguals i com podem ajudar-los a integrar el registre acadèmic en llengua catalana. Una qüestió que preocupa a molts docents és l'ús de la llengua catalana que fan els i les nostres alumnes quan treballen en equip. El protagonisme que ha anat prenent a les nostres aules el treball col·laboratiu ha fet que s'hagin generat més espais de conversa i interacció entre iguals, sense mediació del docent. Sorgeix, per tant, un espai de comunicació interpersonal en el qual s'observa un ús predominant del llenguatge col·loquial. Si considerem que la salut d'una llengua implica, entre altres usos, el del registre acadèmic, molt formal i especialitat en les disciplines, se'ns presenten diversos reptes. Per una banda, com podem acompanyar l'alumnat a produir converses realment productives amb l'ús del registre acadèmic en aquests espais d'interacció entre iguals? I en segon lloc, com podem vetllar perquè les converses acadèmiques entre iguals es produeixen en llengua catalana? Passem primer a reflexionar sobre com la interacció entre iguals potencia la construcció de coneixement. A continuació, us presentem estratègies i recursos per garantir que es practica la conversa acadèmica en llengua catalana. L'objectiu no és tan sols que l'ús col·loquial de la llengua sigui en català, sinó que el registre acadèmic també ho sigui. Quina relació s'estableix entre el treball col·laboratiu i la construcció de coneixement? Segur que estareu d'acord en que és una oportunitat d'or per exposar als altres el que sabem i contrastar idees, plantejar dubtes i els interrogants que permeten aprofundir en els sabers de la matèria. Escoltar i qüestionar els altres. Compte, perquè parlem d'escolta activa. Demanar ajuda o proposar solucions als problemes. Discutir, argumentar i contrastar opinions i punts de vista. Consensuar el nou coneixement, perquè sovint cal arribar a acords per donar resposta a les preguntes i als reptes plantejats a l'aula. Però també, pel que fa a la llengua, ens permet negociar els significats, importantíssim per aproximar-nos als sabers, obtenir un bon model de llengua, dels companys i del professor, per desenvolupar el llenguatge conversacional i, el més important, a l'escola, l'acadèmic. Fer ús de la llengua que s'està aprenent i, per tant, millorar les habilitats comunicatives. Rebre ajuda, en concret, en l'ús de la llengua de comunicació. Un dels reptes més importants a què hem de donar resposta és el tipus de conversa que es genera. Hem de diferenciar els tipus de conversa que en Mercer ha identificat a partir de les seves recerques. Conversa disputativa o de discussió, en què els participants sovint no s'escolten perquè es mostren en desacord i es prenen decisions individuals perquè no s'afavoreix el diàleg. Per tant, és una conversa en la que no es construeix coneixement. La conversa acumulativa, que és la que sovint observem en les converses de grup. Es construeix en positiu, però sense actitud crítica, sense posar en dubte les idees dels membres de l'equip, acceptant les primeres idees que es formulen. I la tercera, la conversa exploratòria, en què les idees dels altres es tracten de forma crítica però constructiva. El coneixement es justifica més obertament i el raonament és més visible en la conversa. Es traspassa la responsabilitat als alumnes respecte al procés conversacional que es genera per arribar a un producte final. Destaca, per tant, el seu valor cooperatiu i pel domini de les habilitats socials. Aquesta és la que hem d'impulsar a les nostres aules. Però ara us preguntareu, i això com es fa? Com puc fer que els meus alumnes posin en pràctica la conversa exploratòria en converses acadèmiques? Doncs podem posar en pràctica els consells d'en Mercer i compartir-los amb l'alumnat. Tothom hi pot dir la seva. Les aportacions són tractades amb respecte. Es demanen raons d'allò que es diu. Implica donar resposta als perquès. Tothom accepta que la seva idea pot ser discutida i abans de prendre una decisió s'estudien totes les alternatives. Es comparteix tota la informació rellevant i el grup conversa per arribar a acords. Què passa quan observem que els alumnes no utilitzen el vocabulari específic quan la conversa no és acadèmica? Swires, el 2011, va definir la conversa acadèmica com les converses són intercanvis entre persones que intenten aprendre les unes de les altres i construir significats que abans no tenien.
Els companys es disposen per parlar, escoltar i respondre als comentaris dels altres. Les converses acadèmiques són converses sostingudes i proposades sobre temes escolars. A més, en Swires, després d'observar com es produïen les converses acadèmiques, va identificar les habilitats que es despleguen en situacions de conversa entre iguals en contextos d'aula i de treball de grup. I en concret n'identifica 5. Elaborar i aclarir. Donar suport a les idees amb exemples. Construir sobre i o desafiar les idees d'un participant, parafrasejar i sintetitzar punts de conversa. Tot i que l'aspecte més interessant i que pot contribuir a fer que aquestes converses es realitzin en llengua catalana és que facilita exponents lingüístics de caràcter bidireccional, com iniciar la pregunta, com iniciar la resposta. Us mostrem alguns d'aquests exponents lingüístics. Per elaborar i aclarir, per iniciar la pregunta podem dir: pots aprofundir en? Què vols dir amb? Em pots dir més sobre? Per iniciar la resposta, crec que vol dir que, en altres paraules, crec que donar suport a les idees amb exemples. Segona habilitat. Per iniciar la pregunta podem emprar: pots posar un exemple del text? Hi ha algun cas d'això? Com ho justifiques? I en el cas de la resposta, dir, per exemple, en un text deia que, i en un cas es va demostrar que. Tercera habilitat, construir sobre i o desafiar les idees d'un participant. Podem preguntar: què es pot afegir a aquesta idea? Hi estàs d'acord? Quins poden ser els altres punts de vista? I en la resposta, jo afegiria que vull ampliar el teu punt de vista sobre... En el cas de parafrasejar, també podem utilitzar iniciadors de pregunta. Com podem relacionar el que he dit amb el tema o pregunta? Què sabem fins ara? Quina és la teva opinió sobre el que he dit? I per iniciar la resposta, deixa'm veure si t'entenc. Estàs dient que tinc raó en sentir-te dir que, i en altres paraules. Per sintetitzar els punts de conversa i per acabar, podem iniciar la pregunta amb: què hem comentat fins ara? Com hem de sintetitzar les idees que han aparegut? Quins punts principals podríem compartir? En el cas de la resposta, el tema o punt principal sembla ser, com a resultat d'aquesta conversa, creiem que hauríem de. Una altra estratègia per estimular la conversa exploratòria en el treball d'equip i garantir que s'executa en llengua catalana és atorgar a cada alumne un rol. Les habilitats de conversa es diversifiquen i s'atorguen a cada alumne o alumna per tal que assumeixin el rol corresponent dins la conversa, amb l'objectiu que tothom intervingui, s'enriqueixen les aportacions i l'alumnat aprengui a utilitzar l'habilitat que se li ha assignat. Cada targeta suggereix exponents lingüístics per practicar el rol. Aquests rols s'han d'intercanviar a mesura que se succeeixen les converses i hi ha d'haver ocasió per expressar com s'han sentit assumint el rol i reflexionar sobre quin benefici ha aportat a la conversa. Cal destacar que n'hem afegit un que vetlla pel bon ús de la llengua de comunicació i el registre acadèmic. Per tal que es desenvolupi correctament, es pot facilitar prèviament una eina de verificació, per tal que en pugui fer seguiment de la correcció gramatical, l'ús del vocabulari i la correcció formal en cada intervenció. Com podeu observar, també es mostren moviments amb les mans que reforcen els missatges, a mode de llenguatge no verbal, però advertir-vos que no es correspon amb el llenguatge de signes formal, sinó que senzillament és un recurs més que s'afegeix a l'estratègia i que podem modificar. Altres estratègies serien dissenyar mini-lliçons per ensenyar explícitament cadascuna de les habilitats. Aplicar la conversa en parelles en les preguntes que el docent pot plantejar a l'aula seguint el model del Think, Pair, Share o presentar tasques a partir del model de punts de conversa. Tots ells molt interessants. Us explico la darrera. Es presenten 10 enunciats a partir d'un text o una pregunta i en parelles o en grups de 3 han de seleccionar-ne les que considerin. Un cop han valorat si eren certes o falses i si han estat capaços d'explicar el per què,
se seleccionen aquelles més rellevants. S'exposen al grup classe, incorporant la coavaluació sobre la conversa que s'ha generat. L'objectiu d'aquesta tasca és, primer, que parli tothom, que siguin capaços de justificar, sempre utilitzant el llenguatge acadèmic, l'acceptació o la refutació de les afirmacions que es presenten i que puguin percebre si han estat bons oradors i bons oients. Si el docent presenta la tasca en català, la pot modelar i impulsar que els intercanvis es facin en llengua catalana. De mica en mica, els alumnes aprendran a utilitzar la llengua i el registre acadèmic en aquests contextos d'interacció. Com puc ensenyar-ho? Doncs amb el modelatge docent o entre iguals i amb l'ensenyament explícit. Reflexioneu sobre el potencial del modelatge entre iguals. Com facilitar bastides? Doncs oferint els exponents lingüístics per tal que l'alumnat els tingui a l'abast, amb targetes d'habilitats, amb models o amb referents visuals d'aula. Un dels més potents són els glossaris d'aula, per garantir que empren el vocabulari acadèmic adient. Com monitoritzar que s'està aplicant? Suggerim incorporar alumnes amb el rol d'observador, a qui se'ls facilita una llista de verificació per tal que vagin supervisant com transcorre la conversa i eines per al feedback. O amb eines per a l'autoavaluació i la coavaluació. Tingueu en compte que algunes d'aquestes estratègies necessiten entrenament previ. I com podem avaluar la qualitat de la conversa acadèmica en català? Seguint les orientacions dels experts, es poden suggerir llistes de verificació, eines d'autoavaluació i coavaluació i eines d'observació, que es poden posar en pràctica entre iguals. Si apliquem tècniques similars a la modalitat peixera, podem implicar l'alumnat en l'observació de com ho fan els altres i alhora moure la reflexió de què he de fer per fer-ho bé. Tot plegat orientat a generar estratègies per a l'autoregulació i la reflexió al voltant de la capacitat de comunicació en contextos acadèmics i d'escolta activa. Esperem que tots els recursos que us hem presentat contribueixin a fer present el registre acadèmic en llengua catalana. Moltes gràcies.